són barates, eh? Va, Puigi, tira. Aquí venen uns salts. Per què? Està la cacera? Thank you.
Mira, ja està, ja. Ya está, ¿eh? Buen día. Ya está, ¿eh?
Això és el trial. Això és el trial. No pugem per aquí. Eh? No pugem per aquí. No pugem ni cagant. Eh? Mira com està, mira tu. A dalt, és que el camí aquest torna a dalt, va a dalt. No, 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 no. No, aquest és el llarg, que rodegem allí. Jo ho veig molt patiner. Proveu o què? Fota-li, a veure. Jo no provo. No provo. Em moriré. Va, Marc, va, que et filmaré, va. Si passes el primer tros embalat, l'altre sí que ho pot dir. Però aquí com si... Fotrem una filmació del Marc, va. No pots embalar. Eh? No, el lloc és per aquí, eh? Sí, sí. Però clar, hi ha poca sortida. Home, no tens... Si pots embalar. Per aquí es pica bé, si pots embalar. Aquí a l'arpa li fotin, a dalt. Aquí, en 10 metres? Sí, si vinguessis amb canaria, sí. No, perquè també es podria pujar per aquí, eh? I fotre-li, però el que passa és... Hòstia! Un cop, tio. Que bé! Molt bé, tio! Boníssima. Molt bona la pujada. Molt bé, eh? Has filmat? Sí, i tant. Estic gravant. I per què no has encarat recte amunt allà aquí a l'arbre? Perquè el pujaves ja, eh? Aquí recte amunt ja ho encarava. No, no, no. Bueno, és que he fet així, eh? Sí. És que el terra està com... A sota està moll i et fa que patini. No, però aquí, mira, he fotut un cop de gas aquí baix, mira, que ha anat aquí un cop de gas que ha pujat sol. Sí. Només s'ha hagut de pujar la inèrcia, ja. Sí. Com aquí l'he traccionat molt bé, amb la inèrcia era... Això és la tasca de l'estat, per fer. Mira, mira el trial per on pugen, eh? Sí, sí, fins i tot tan panxo. Ho veus o no? La pedra. Hòstia, sí, cabrón. I deuen saltar a dalt, imagina't. Sí, sí, sí. Mira tu, Ricard. Ja, hòstia. Veus la llosa o no? Sí, sí. Ja. La llosa li deuen... Li deuen fotre un despegue a dalt. Però això és de nivell, eh? Això és de trialero bo, eh? Sí, ja es fan aquí aquestes zones. Un quart. I li fots a fondo? Sí, sí. Però has pujat... T'ha traccionat aquí baix, aquí t'ha traccionat de puta mare. Has pujat fins a la rala aquella. Fins a la rala aquella has pujat un pet. El que passa que després... És difícil, però... S'ha de passar entre aquest arbre i el... Sí. Per aquí pujaves. Potser puges. Sí, si l'haguessis encarat, ja pujaves. És el que ja anava encarat així i pensava que em saltaria la pedra aquella, però crac, ja m'he quedat clavat. Allà ja no surt. S'ha sentit. Crac! No, no, m'ha tocat de les violetes. Les violetes, allà ja les violetes moren. Bueno, espectàculo. Aquesta és la teva? Això és la teva, si no te la canvio. Thank you.
Has vist les rampes o no? Riera. Però l'últim dia vam vindre i estava sec, ara no es puja ni cagant. Ho veus o no?